Connectors. Continuar sobre el mateix punt. A més, així mateix, de manera paral·lela. Tanmateix, altrament, tot seguit. Posar èmfasi. Convé destacar. Convé recalcar. Convé mencionar. Convé remarcar i convé subratllar. Dit d'una altra manera, el punt més destacable és, en altres paraules, val la pena o pega la pena. Posar exemples. A tall d'exemple, en aquest sentit, com a mostra, es pot exemplificar amb... És un exemple clar. Un cas il·lustratiu és... Això es tradueix en... Un bon exemple d'això és... Una anècdota relacionada és... Podeu trobar tots aquests connectors en el meu dossier Redacta Millor.